Bueno, doncs anem a començar el programa d'avui i ara quan veig en el plano general veuran que ben acompanyat que estic i perquè el plató no és més gran, eh? Perquè s'han hagut de posar la meitat de peu i a la resta tot se tassa. Però dona gust que vinguin a visitar-nos i a contar-nos les seues coses que fan en el col·le. Estem en alumnes i professors de les Carmelites, eh? No m'he enganyat, eh? És que antes m'han preguntat, saps d'on venim, no? De les Carmelites. Veritat que sí? Sí. Els professors són Susana Dabó, benvinguda, i José Navarro, benvingut. Hola, gràcies. I ara vos presento a tots. Comencem per Lara, hola Lara, Marta, Rita, Alba, al teu costat està José, hola. Bernat, hola. Ivan, hola. I Nessi. Hola. I anem a parlar, a veure, per on comencem? Ja que té el micro Nessi, vull que em diga qui seràs demà. Pues yo vaig a ser Camilo VI. M'agrada. Pues això, vaig a ser Camilo VI i en un Belén vivent i vaig anar pues van per les escenes. Què li passa a Camilo VI en el vostre Belén, a veure? Pues que com està mort, és un angelet i va buscant el cel, la porta del cel. I es perd i s'enjunta amb dos mongetes. Que les mongetes són Lara i Alba, no? Sí. I pues es van, o sea, van per les escenes busquen la porta del cel. Muy bien. Això és un Belén vivent que representareu demà dijous, dia de neu, exacte, si no m'equivoque, i el divendres dia 20. Exacte. Allí en el cole. En el cole. A quina hora? I tot, a veure, conteu-me. Demà a les 4 menys quart. Sí. I a les 7. Dos sessions. Dos sessions demà i el divendres? I el divendres una a les 9:30. Que guai, eh? Teniu ganes? Sí, moltes. Està oberta a tot el públic o no? Sí. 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 Podem anar a veure-vos? Podeu vindre a veure-vos, clar que sí. Us agradarà. I se passarem bé? Segur que sí. Sobretot perquè se li va la pinça a José i Susana. Ara, ja estem. Ala, a veure, pues, ja va. Lara, agarra el micro i arrima quan diguis que parla. Si diuen hasta ells. Sí, és de veritat. Però això es diu en petit comitè. No, la tele. Però a veure, ara que no hemos sent ningú, Lara, per què se li va la pinça? Pues perquè és un Belén molt xulo, però, per exemple, clava una persona tres molt xulos també, i pues fan com xistes, diuen, són xistes que nosaltres no els entenem, però ens riem igualment. No us ho han explicat? Un poquitiu. Sí, a veure, no, el Belén és que té un poc, és un poc de Belén, evidentment, perquè la història de Nadal n'hi ha que contar-la, però és també una espècie de sainet o de tirisiti, no sabríem com dir-ho, no? Una mescla de tot, sí. No? I n'hi ha pues, una barbaritat de coses fora de context temporal totalment, moltes coses d'ací d'Alcoi, que són nostres, i llavors, clar, juguem a tota hora, que a voltes ells es plantegen, diu, però si estem en Belén, però estem en Alcoi, però això, però ahí està un poc la gràcia del Belén, d'ahir el fet que, per això, que enguany tinguem a Camilo VI, exemple. Hi ha dos mongetes. Hi ha dos mongetes. Passeu-li el micro a Alba, passeu-li el micro a Alba i ella ens explicarà quines sí, mongetes una d'elles són. A veure. Jo soc Concha i Lara és Júlia. Són unes monges reals, no? Sí, sí. Unes carmelites que ja no estan. Van faltar l'any passat i vam decidir que es faríem un homenatge en el Belén. I ahí està. Ahí estem. Contamos, què no vam fer? A veure, Alba. Som dos mongetes, dinastia Vedruna, que anem, al principi anem a buscar a... Primer busqueu la porta del cel. Sí, la porta del cel. I anem a preguntar-li a Bernat que on està la porta del cel i es diu que està tot recte pegant-li la volta al nuvolet 248. El 248. Ni uno antes ni uno después, ¿no? Ni uno antes ni uno después. I Bernat, per què ho sap Bernat? A veure, conta'm Bernat perquè tu saps on està la porta del cel. Perquè jo faig de Sant Miquel Arcàngel jo estic en els registres de dient qui s'ha mort, qui entra al cel i qui no. Entonces venen, em pregunten on està la porta i jo les indique. És un Belén molt peculiar, eh? Molt, així tenen oficis i beneficis i tot, eh? No, és totalment. Que, clar, sin explicar un poc fora de context, és que, diguem, hi ha com a tres tipus de personatges, no? Estan potser els personatges del Belén tradicional, Maria, Josep, Reis, tot a més,
Després hi ha una sèrie de personatges del, o sigui, de la colla costumbrista, d'ahir veiem molt del Telecity. Està el Sereno, està... qui més està? Aixina, que... el Carter. El Carter, exacte, no sé. I després hi ha una sèrie de personatges que són escenes que... els Pastors. Pues, Pastors, però bueno, això forma part del Belén tradicional, diguem. Sí. I després hi ha una sèrie de personatges que anem afegint, pues, depenent de les circumstàncies cada any, per allò que no, el guió no sigui igual, pues anem canviant i, bueno, i ahir hem introduït, i ahir són se mos en va la pinça. Pues hem tingut des d'estudiants d'Erasmus, hem tingut un cunyat agregat en l'escena de les posades. Quan va tancar Canal 9, pues també vam... Quan Josep i jo anem a Betlem, hi ha una escena que es diu Les Posades. Marta, perquè tu eres Maria. Sí. I Sant Josep, que és Ivan, que està darrere tu, és Sant Josep. Contamos, contamos. I en Les Posades hi ha diferents famílies. Hi ha una que és com d'alquiler, la de Rosariet. No? Sí, la de Rosariet. I després està la que són molts en la família i està el cunyat acoplat. El cunyat que s'acopla, no? Sí. I ja està al final la que mos presta el pessebre. Qui vos presta el pessebre? La posadera? Sí. Ah, molt bé. Ivan, contamos tu algo, a veure. Pues... Arriba't el micro, aixina. Tarden un poquet en obrir-nos la porta. Per què? Perquè no volen deixar-vos entrar? No, perquè estaran dormint. Ah, vale, que aneu de nit. Per, sí, és molt tard, és molt les tard. Les 2 del matí, què feu a les 2 del matí per allà, a veure? Perquè com anem caminant. Arrepleguem a Betlem. Sí. I Maria, Marta, es posa molt nerviosa, bueno, nerviosa. Le do el tot. Fa mal tot. Fa mal tot i no para de queixar-se. I hi ha un moment que jo ja estic fart d'ella. Jo ja estic fart d'ella i li dic: "Che, Maria, un poquet." Che, Maria, és que queixes molt, Marta. Però el queixes més que la cotilla, Rita, o no? Perquè, a veure, Rita, què fas tu? Conta'm. Jo estic en una escena que no es fa tots els anys, que es diu Radio Patio, i som unes quantes marujes que s'enteren de tot. I jo tinc com una caseta i estic en la caseta cotillejant tot el que passa per ahí. I pues, jo m'enteré de tot i quan venen les marujes un matí, li conte el que ha passat, discutim sobre qui tindrà el xiquet tan important i... pues, oi, és molt divertit, eh? Sí. És molt sainet, eh? Qui són els tres personatges que apareixen per la nit, que porten sí, capes? Sí, ens posem a parlar de qui són els tres reis, a quina hora han arribat i tot això. I el que no saps ho inventa. Apunta-la ara, eh? A mi em diuen la vieja del visillo. La vieja del visillo. I em dic Virtudes. La Virtu. Virtudes. Te posen tots els noms, no? Virtudes, però... Agarra el micro, si no, no te sentirem. És Virtudes, però li diuen la Virtu. La Virtu. La Virtu. Sí, però que veig, s'ho passa superbé, ensallant sí, i tot. Sí, s'ho passa superbé. I té, a veure, té molt de mèrit, perquè comencem a assajar en octubre. I com que són de... és que estem així, som tots de 6è, però n'hi ha... comencem des de tercer, quart, 5è i 6è. Clar, no hi ha manera de quadrar horaris i després les extraescolars i històries. I el que fem és que assajem a l'hora dels patis. I estan de venits i pagats d'estar a l'hora del pati assajant. I com que n'hi ha gent, perquè el cas de Bernat, el cas d'Alba i el cas de Lara, són els que porten el fil conductor... Inési, perdó. Inési. Són els que porten el fil conductor de les escenes, són l'enllaç. Doncs pràcticament tenen que menjar-se tots els assajos. Tots els dies, assagem tots els dies des d'octubre. Pràcticament no tinc pati. Tots els dies des d'octubre. Però ens agrada molt perquè... vam a començar en octubre, tenia moltes ganes d'assajar i ara que ja ens hem pillat, quan anem al pati no sabem el que fer. Exacte. Ara hem jugat a altra cosa. A veure, decidim, què volies dir? Pues que o sea, el van fer, van començar amb molta alegria i ganes i ja pues, et divertisses assajant claro. I fent les teues coses d'escenes
i després baixes al pati, com fa tant de temps que no has anat, dius, i ara amb qui juga i què, a què juga, què fas? I què fas, no? Què fas, Josep? I què fas, Josep? Però bueno, surt que trobeu qualsever cosa. A veure, José, que estàs per ahí, que encara no m'has dit res. Tu eres un àngel? Sí, jo sóc el que anuncia als pastors i als reis que el Jesuset ha nascut a Belén. I s'ho dius ben dit, no? On tenen sí, que anar sí. I que tot el que han fet. Els pastors els primers perquè eren els més honrats i això. Sí, va contar Susana que... Eren tan més com ell. Quanta gent hi sireu damunt de l'escenari representant este Belén? Quants sou? 74. 74, són molts, eh? Sí. No, són molts, eh? Bueno, doncs anem a dir-los, és demà, eh? Demà en dues sessions. Sí. No. 4 menys quart està dient Rita. I a les 7. I a les 7. I després el divendres a les... 9:30. A les 9:30 el divendres, vale. Jo, ara que estan així, vull parlar també d'una cosa que vaig veure l'altre dia, perquè vam passar per allí per el col·le, i vam veure un Belén superbonico. Míralo, sí. Ahí el tenim en les pantalles. Sí. Això també ho vau fer vosaltres? Sí. Sí. Mira, això... mi paje. El últim paje és el meu. Ahí n'hi ha uno que s'ha caigut. Sí. L'estabilitat. Més el corrent d'aire de la porteria. En algunos todavía. Contemos ahora las peculiaritats. Això forma part del projecte Plàstic Zero, no? Que sí. Du a terme el col·le en l'objectiu de conscienciar a no utilitzar quasi plàstic. Efectivament. Sí. Sempre fem, en el, a part dels projectes que es treballen a els diferents nivells, sempre fem en el col·le un projecte global que inclou a tots des d'infantil fins a secundària. I enguany, vist com està el panorama en el planeta i tal, vam decidir que el projecte podria ser Plàstic Zero. I estem treballant a nivell de totes les assignatures i el Belén pues, no podia escapar-se. Està fet íntegrament en plàstic reutilitzat. És reutilitzat i damunt inclusiu, podríem dir així, sí. No? Eh? A veure, qui m'explica això? Inclusiu de les dones, perquè com ara hi ha molt... Sí, està lluitant-se per la igualtat. Sí. Eh? I per no sols ven les dones, perquè jo allà estic veient de tot, eh? Vull dir, n'hi ha igualtat a l'hora de netejar. Sí, sí. Veritat, mira, ahir n'hi ha una monja, crec que anava en caire de rodes. Sí. Ahir tenim a l'home i a la dona netejant en els cepillos de 37 sí. Monja, no? Sí, hi ha futbolistes, perquè este any ha començat l'equip de femení del col·legi. Ah, mira. Jo estic. Tu estàs? Sí. Així no m'agrada. I han fet futbolistes en el Belén. I estan sí. Tots ahir. Qui més tenim? Perquè ahir tenim... bueno, les cases són botelles de sabó. L'alcaldessa Cereseta. Sí. Efectivament, la tenim per algun lloc ahí, sí. Que porta la vara de mando. Sí. Ahí m'agrada. I fijeu-se bé, això que paix una taula en taponets és... està un poc més per acabar, no podem voler. La monja que va en una caire de rodes, li heu fet fins la costereta, la rampeta, per a que no patisca. Això vol dir que pensem en tots. Efectivament. No? En matrimonis de tots els colors. En el nostre col·le ens agrada dir que cabem tots. I cabem tots, que sí? Què heu après vosaltres a l'hora de fer... A veure, Alba, que estàs ahí portant-li el micro a José, contame-ho tu. Pues que estàvem en classe i Reme mos va dir, la tutora mos va dir que teníem que fer els personatges de tot tipus i de tots els colors. Claro. Per incloure a tots. I mos van traure un cartell que és d'una classe que estan tots i que estan, n'hi ha uns més grossos, uns més prims, en cadira de rodes, d'altres colors, i ho tenim pensat en la classe. Clar que sí, és que ningú no som igual, a que no? Cada un és diferent. Sí. I que tots som peculiars i tots tenim les nostres coses. Sí. Saps que vaig aprendre jo quan vaig anar a gravar-vos el Belén? Em van dir, tu de quin color pintes la pell? Cada un pinta d'una forma. I hem de col·locar, no? Claro. I però què és el color carn? Claro. És més claret, és més oscur, claro. És més groc, és menys groc, és més moreno? O cada un tenim la pell d'un color i no passa res, a que no? No. I a veure, i com vau aconseguir totes aquestes botelles i tot aquest plàstic? D'on el vau traure? A veure, va, quina altra parla per ahir? Vam anar duguent botelles, trossos de bolses per fer tratges i al final se mos ha quedat tot això. Sí, sí. I els personatges principals del Belén vivient sí. És, per exemple, jo sóc Maria i he fet a Maria.
Ah, tu has fet a la figureta sí, de Maria. Sí. Muy bien. I també duiem algunes coses del comedor, del menjador del col·le, els potets de Danone per a que és de tercer, feren els animals, pues, els hem dut, els tapons... Les capes de reis que acabem de veure també són molt curioses, eh? Sí. I qui se'n va anar a la verduleria a per les bolsetes i les verdetes? Perquè sí, perquè això és de la verduleria, efectivament. Això és de la verduleria, eh? Això és cosa dels profes de segon. Ahí tenim de sí, tot el sí. que es té que tirar, ho tenim, que ho podem regastar i queda superxulo. La veritat és que vam estar uns mesos que arribaves a casa a tirar, no, que això té que aprofitar per alguna cosa. Que has servit per això, eh? Sí, però no n'hi ha res que l'hàgim comprat per a fer-ho. Tot és reutilitzat de casa, si tu vas a tirar algo, ho aprofites o llaves i ho dus al coll i ho fem. Sí. Això és molt important, eh? No s'ha comprat res, no, res per a fer-ho, no, tot ha sigut cosa que s'ha gastat tant temps. Nosaltres el que volem és que es reutilitzi el plàstic i no gastar tant de plàstic, gastar i tirar, perquè el planeta va contaminant-se. Pues... Què heu après? Què heu après en aquest projecte? Ara, a veure, Ivan, tu que tens el micro, dime algo, què has après de lo que vos estan contant en el col·le del plàstic? Que el plàstic pot matar-te inclús a ti, perquè... Tu... No vulguis matar-me tan pronte. Tu quan tires el plàstic al piso, sí. Ese plàstic després es replega a algun lloc que es va al mar. I ese plàstic se'l pot menjar un peix. Efectivament. Després tu te menges ese peix i t'estàs matant a ti. I estàs menjant plàstic. Sí. I el plàstic s'ha de desfer, con lo cual acaba dins del nostre organisme. Dime, Nessi, pues, a veure com li has agarrat a mi. Que a part de que des de l'any passat ja, sense que fora el projecte, li estaven donant un poc i l'any passat en classe vam donar, entre el segon trimestre i el tercer, vam donar un xicotet projecte sobre el microplàstic i el plàstic i ens van posar un vídeo que era d'una investigació de les caques, de les heces. I dia que n'hi havia, no me'n recordo el número, però una barbaritat de plàstic que es menjava dels animals. Que es mengem per culpa sí, de... Bueno, degut a que nosaltres es mengem els animals sí. també mengem plàstic. És un gran problema el que tenim, eh? A veure, José, què vols dir? Que també en el pati, estos mesos, els de secundària estan fent una recollida de plàstic i hem posat uns contenedors i ahí tirem tot el plàstic i el secundària està pesant-lo tots els dies a l'hora del pati i així, després d'alguns mesos, pues, sabem quant plàstic tirem als contenidors i tot. És bona iniciativa, perquè és molt el plàstic que tirem. I nosaltres, és de sisè, s'hem fet un cartellet i... que es diu sisè plàstic 0% i pues, alguns dies els que no se mos oblida i no estem assajant agafem els cartellets, mos posem al costat de les brosses i si algú va tirar, per exemple, plàstic a l'orgànic, li diem a on té que anar i que n'hi ha que tirar. Això és molt important, eh? Saber sí. també on tens que tirar-lo i no bueno, no però n'hi ha cartells, també. Bueno, però a vegades anem despistats. Sí. A vegades anem un poquet despistats. M'agrada molt este projecte perquè el plàstic realment és un problema, no s'ha d'esperar ara, sinó per al futur. I quants anys teniu vosaltres? Quina edat? 11. 11. I quins 11 anys? Estiguen ja conscienciats? Molt conscienciats. Realment quan... molt. I vosaltres segur que teniu que ensenyar als vostres pares, eh? Perquè els vostres pares, igual que nosaltres, aquestes coses no ens les ensenyen quan eren xicotets. I entonces anem un poquet més, tenim un poc més el cap, loco. I si ens ho digueu vosaltres, els xiquets, vos fem més cas. Si no, que ja sabeu el que heu de fer. Conscienciar a tot el món de que plàstic o zero. Quan tenim més coses en plàstic, millor. Moltes gràcies per vindre. Un plaer. A veure, si Nessi vol agarrar el micro, dime. Antes de... que ja que és el final, que encara que hem vingut 8, crec, o 7, en el Belén som 74 i que venim representats a tots els del Belén. Una salutació a tots aquests 74, sí, que no puc vindre. I una salutació a la... Aquí. A la... Aquí.
neboda de... com es diu? Que ha sigut també personatge dels nostres Belén. A Susana. Susana. Una salutació a Susana. Que és de la casa també, de si també totes, la coneixeu a Susana? Sí. Una salutació a Susana. Moltes gràcies per estar així. Un plaer. I que demà sigui un èxit i ho passeu molt bé, perquè jo crec que ensajant ho ha passat molt bé. Un salut a les marujes. Moltes gràcies per estar així. I a tots. Un salut a tots. Un salut a tots. I a les forneres. A tots. A les marujes. A tots. Ara sí, Muy bien. Bueno, pues así me tengo ganas de saludar y de seguir charlando en ellos, pero han de continuar. Nos queda hoy un programa más curtet porque ya les he dicho que a las 8 de la vesprada se anem en directe al Teatre de Salesians porque el campus de la Universitat Politécnica de València en Alcoi va a fer la seva gala de Nadal i anem a oferir-la en directe. Així que es despedís que d'ells i anem a seguir parlant de Nadal, de Màgia, la revista que ha editat Ràdio Alcoi. Així van estar dos periodistes, parlem-nos d'ella. No se'n vagin, perquè ho fem rapidet.